Dimarts, quan bé explicava el vicepresident, hi ha la conferència de presidents convocada pel president del govern d'Espanya, el senyor Mariano Rajoy, ja sé que assistiré amb la gent de Balear que intentarem pactar i que estem aquest dia pactant amb entitats, institucions i, evidentment, amb les altres forces polítiques de les Illes Balears. Aquesta també és una forma diferent d'entendre la política i d'entendre la relació que han de tenir amb el govern d'Espanya. Nosaltres no hem volgut anar a la conferència de presidents amb la proposta únicament del govern de les Illes Balears, sinó que hi volem anar amb una proposta pactada amb entitats i societat civil organitzada perquè creiem que la veu de les Illes Balears s'ha de sentir forta i s'ha de sentir unitària en demandes que són de justícia i de justícia històrica, diria jo. Una vegada que s'ha acabat l'interinatge en el govern de l'Estat, és l'oportunitat per negociar aquest nou model de finançament per evitar aquest maltractament que hem patit. Les prèvies de la conferència de presidents que hem estat fent aquests dies és un tema que ha sortit reiteradament per part d'agents socials i econòmics, per part de les institucions, per part de tothom, perquè els nostres serveis públics essencials depenen d'aquest sistema de finançament. El servei que donem als ciutadans i ciutadanes d'aquest país depenen d'aquest sistema de finançament. Estem xerrant de serveis socials, estem xerrant d'educació, estem xerrant de sanitat. Per tant, tot el govern en bloc, evidentment, està amb aquest tema com un tema, com un eix prioritari, per reclamar allò que és simplement just, allò que és simplement digne, de sentit comú, que els recursos que generam aquí, que els recursos que generam aquí quedin aquí, que els recursos que generam aquí serveixin per donar aquests serveis als ciutadans sense defugir la nostra part de solidaritat territorial que evidentment assumim.